Volem donar suport a totes les persones que representen les institucions catalanes perseguides ara per defensar la llibertat. Avui, responent a la crida de les entitats sobiranistes, la coordinadora d'Entremesos, que aplega a Diables, Trabucaires, Geganters, Caparrots, Bastoners, Grup Mediterrània, Esbar, Castellers, Escola de Música Tradicional i Sardanistes, ens hem sumat a les activitats festives i reivindicatives que aquest diumenge 24 de setembre s'estan fent arreu del país en favor de la democràcia. Aquests dies, les institucions i la bona gent del nostre país està patint una situació de setge per part de l'Estat espanyol, que està vulnerant amb tota impunitat els drets fonamentals que tant ens han costat d'assolir, contravenint la seva intocable Constitució, la mateixa que ens nega, segons ells, el dret a l'autodeterminació. Votar en referèndum és la millor manera que tenim de comptar-nos, els del sí i els del no, i de decidir plegats quin futur volem com a poble. Per això, de forma pacífica i responsable, aquest 1 d'octubre, els santcugatencs i les santcugatenques estem cridats a omplir les urnes i permetre que la democràcia venci, perquè aquesta serà la nostra gran victòria col·lectiva. Omplim les urnes i guanyem la democràcia. La flama a través de Dios, la flama.